la celebració de la 21a Roda dels Bars Veterans Catalunya a la nostra casa, al Casal Cantonal de Sant Andreu, i agraïm altre cop la vostra assistència. No volem desaprofitar l'ocasió de destacar la importància de la funció de la Roda dels Bars, que no és altra que la de difondre i mantenir la nostra cultura tradicional, alhora que la de regalar-nos l'oportunitat de passar una tarda molt agradable gaudint de les nostres danses d'arrel. Aquesta tarda serem amb vosaltres 3 grups: la secció de veterans de l'Esbar Dansaire de Tarragona, les veteranes de l'Esbar Dansaire de Calafell i el grup Joventus de l'Esbar Maragall del Casal Catòlic de Sant Andreu. Així, sense més preàmbuls, passem a la ballada i comencem amb l'Esbar Dansaire de Tarragona, que ens interpretaran les danses de Castellterçol. Dansa de caràcter cívic, religiós, era ballada conjuntament per les cabordeses sortints que tenien cura del culte de la Mare de Déu amb les entrants que se'n feien càrrec l'any següent, acompanyades per les autoritats de la vila. Era interpretada a la sortida de l'ofici del dia de festa major. El més significatiu d'aquesta dansa és la seva cerimoniositat i, conjuntament amb el ball del ciri de la mateixa localitat, constitueixen un monument coreogràfic de l'edat mitjana. És, sense cap dubte, una de les danses més elegants i tradicionals de Catalunya que encara es conserva viva a la localitat de Castellterçol. La coreografia és tradicional. La instrumentació d'Agustí Cuí Grau i el muntatge del primer director de l'Esbar, Salvador Fa.
Continuem ara amb els anfitrions, el grup Joventus de l'Esbar Maragall. El grup Joventus és la secció dels dansaires veterans de l'Esbar Maragall, fundat l'any 1932, que a més consta del cos de dansa i l'escola de l'Esbar. El Joventus actualment té 23 anys de vida i va néixer per cobrir el buit generacional i social que li mancava a l'entitat. Es va formar a partir d'antics dansaires, pares, mares, de dansaires i acompanyants de tota la vida. Participa de manera continuada a la Roda d'Espars Veterans Catalunya, a la Festa Major de Sant Andreu i al Dia de la Casa del nostre casal. Per encetar la seva actuació a la ballada, estrenaran el ballet de muntanya, dansa de folgueroles. Aquesta dansa és també coneguda pel nom de dansa de folgueroles. En un principi, el nom de ballet de muntanya era aplicat al ballet per l'Alt Ripollès i les informacions que ens arriben diuen que eren balls de 4 o de muntanya. Amb el temps, aquest nom s'ha identificat a la versió recollida per Lluís B. Nadal i és la que van adaptar als esbars catalans. A Folgueroles, un cop a l'any, els dansaires es troben a la plaça per ballar acompanyats pel so del flabiol i del tamborí i hi ha molta expectació per veure dansar les colles per part de tota la gent que s'hi ha aplegat.
felicitació de tots els esbarts participants i ara és el torn de les veteranes de l'esbart dansaire de Calafell que ens ofereixen la Jota dels Enamorats. La Jota és un dels balls més populars i està present també a ses Illes. Originàriament aquesta dansa es dividia en dos fragments, un instrumental i un cantat. Tot i que en les jotes compostes avui en dia, la divisió no té per què ser així. La Jota dels Enamorats diu així: quan sent cantant a Francisca, s'omple d'alegries meu cor, sa seva veu compraria, la pagaria a preu d'or. En ballar s'ha enamorat, aquesta jota garrida, na Marieta del Pilar, ja se posa a fer sa mitja. Bon sonador de guitarra diu que és en Sebastià, amb sa mà dreta i esquerra, punteja i la fa cantar. Ja hem fet una primera ronda de danses i comencem la segona amb la secció de veterans de l'Esbart de Tarragona. L'Esbart Dansaire de Tarragona té com a tasca principal la recuperació, el manteniment i la difusió de la dansa tradicional del nostre país. Com a mostra del primer punt, es pot dir que ha recuperat per la ciutat de Tarragona el ball de gitanes, el ball de pastorets, el ball dels 7 pegats capitals i el ball de cosses, que formen part del seguici popular de la ciutat, declarat d'interès nacional i festa d'interès turístic. La secció de veterans que veureu avui va sortir amb la intenció que antics balladors poguessin continuar lligats a l'entitat i aquests es van afegir pares i mares de balladors i altres persones que gaudeixen passant una estona fent cultura i ballant danses tradicionals. Des de la seva fundació han participat en nombrosos festivals i trobades per tot Catalunya i també a altres comunitats i a França. Ara ens faran el Ball Pla 98. El Ball Pla va ser considerat en el passat com la dansa nacional de Catalunya, ja que era ballat a moltes comarques. La característica del ball era la d'una dansa reposada i solemne que a cada lloc se li atribuïa un nom. Avui, amb coreografia de Joan Serra i música de Toni Guró, podreu veure 4 de les moltes variants en què el ball pla era ballat a les nostres terres i acabarà amb una corranda alegre i variada que també era una manera molt característica d'acabar aquests tipus de dansa.
dansa d'origen francès, que no trobem gaire entre nosaltres. Solia ser ballada per carnestoltes, ja com a ball de plaça, però també de sala. Sembla ser que se les anomenaven quadrilles perquè havien d'estar compostes per un nombre múltiple de 4 per poder formar diferents grups de dansa. Pel Rosselló se l'anomena quadrilla i per la Garrotxa, catrilla. Entre les més populars trobem la que es ballava a Granollers, amb una melodia que està estretament relacionada amb el ball de donzelles de la mateixa vila.
Continuem amb les veteranes de l'Esbart de Calafell, que ara ballaran la bolangera del Pallars. La bolangera és una dansa, probablement d'origen francès, ballada per molts esbarts dansaires de diversos indrets dels Països Catalans. El nom prové segurament de la paraula boulanger, nom també d'una dansa amb ball rodó que es ballava a França. El sentit de la lletra del text que es cantava amb el ball feia la descripció d'un personatge de no gaire bona fama. Va assolir gran difusió pel fet que era emprada com a cap de ball per començar les festes de les places i, previ acord amb els músics, podien formar-se parelles a l'atzar que calia mantenir durant tota la festa. A Catalunya apareix arran de la invasió napoleònica, per la qual cosa es pot pensar que segurament va ser la tropa qui la va introduir. Seguidament, l'Esbart de Tarragona ens fa el ball de bastons. La tradició oral ens diu que el ball de bastons era una antiga dansa guerrera derivada de les velles danses emprades per exercitar-se en l'art de les armes. Altres opinions reconeixen l'origen agrari i que els bastons no són els succedans d'espases i llances, sinó els continuadors dels primitius bastons de cavar i remoure la terra, ritual estès per tota la Mediterrània. Sigui una o l'altra versió, la correcta, us deixem amb una coreografia pròpia que amplia el repertori de balls de bastons de Catalunya, als quals podem comptar a centenes.
Novament, el grup Juventus del Casal Catòlic de Sant Andreu ens interpretarà la dansa d'Arenys de Munt. Dansa tradicional es balla actualment només la nit de Sant Joan a la plaça, però antigament es ballava també per Sant Jaume i, segons alguns autors, per Sant Martí. Era manada pels catancers, que també eren els encarregats de formar les parelles que havien de ballar. La dansa pren forma de rotllana i són destacables les figures del cargol, els canvis de parella i les expulsades. Es feia davant de l'església i en presència de les autoritats religioses. Tot fent una faràndula, ballaven també davant de la casa de l'alcalde i altres autoritats per acabar tornant a l'església i entrar seguidament a l'ofici de festa major.
El grup de veteranes de Calafell és un grup de dones ben diferents amb una cosa molt clara en comú, les ganes de ballar i de passar-ho bé. Formen part de l'Esbarransaire de Calafell, fundat l'any 1984, una entitat amb molta història i arrelament al poble que els ha transmès l'estima per la dansa i la tradició. Van començar gairebé sense adonar-se'n, amb la il·lusió de demostrar als més petits que la dansa no té edat. Assagen, riuen, s'equivoquen i tornen a començar. Perquè sí, unes en saben més que les altres, però això és part de la gràcia, s'ajuden, aprenen juntes i fan que cada assaig sigui una bona estona compartida. Ballar per elles és molt més que seguir uns passos, és trobar-se, desconnectar i mantenir viva una tradició que senten seva. Són veteranes, sí, però sobretot són un grup d'amigues amb molta energia i encara més il·lusió. I s'acomiaden de nosaltres tot ballant la Jota d'Ulldecona. El primer dilluns de Festa Major es balla la Jota d'Ulldecona a la plaça de l'Església de Sant Lluc. L'esdeveniment comença a preparar-se durant tota la setmana anterior amb la posada a punt del vestuari que duen les parelles. La indumentària dels homes és de pagès i les dones porten faldeta i mantó de Manila. Totes les parelles, la banda de música i els gegants Pietat i Lluc es concentren entre l'Ajuntament i la Casa de Cultura i desfilen fins a la plaça de l'Església de Sant Lluc, on es disposen en cercle amb la banda al mig. Les parelles van ballant la jota i desfilant durant el balset. Les músiques interpretades són la jota vella i la jota olé, a més d'una jota nova composta per algun músic del poble que és diferent cada any. La darrera actuació de l'Esbart de Tarragona és per oferir-nos la sardana Capital del Cava. Amb motiu de sardança, un espectacle de l'agrupació sardanista Tarragona Dansa, per celebrar el 40è aniversari, aquesta entitat va convidar algunes de les entitats de la ciutat a reinterpretar una sardana segons el seu àmbit. La directora del nostre esbart, Maria del Claustre Fa, va muntar aquesta coreografia basada en punts tradicionals per la sardana Capital del Cava, del mestre Joan Lázaro, interpretada per la cobla Reu Jove i que va ser molt ben rebuda pels sardanistes.
I ja tanquem aquesta trobada amb el grup Juventus que ens farà les majorales d'Ulldemolins. La jota és una forma de ball molt característica dels pobles ibèrics, encara que en el Principat hi té molt poca implantació i es redueix a les bandes gitanes, a les de les comarques de l'Ebre i algunes que es ballen a la franja de Ponent. Les majorales, que són sinònim de pagordesses, o sigui, les dones que tenen cura de l'organització de la festa, especialment en l'àmbit religiós, és el nom amb què es coneix la jota que es balla a Ulldemolins, a la comarca del Priorat, i que us presentem tot seguit. Els veterans de les Valls de Tarragona i les veteranes de les Valls de Calafell, per tornar-los a agrair que hagin compartit amb nosaltres les seves danses. I també demanar l'assistència a tot el públic que estarà a la festivitat per nosaltres i ens acompanyarem fins al 21 de